Hola, ¿qué tal? Hola. Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a aquesta nova sessió d'investigació webinar sobre recerques fetes o becades pel centre. Aquests webinars són espais que donen continuïtat a les sessions d'investigació que periòdicament veníem fent de manera presencial a la nostra antiga seu d'Asiasmart 40 de Barcelona. Aquesta és la tercera sessió d'aquest primer cicle de presentacions de recerca que fem amb aquesta metodologia i que podeu trobar i descarregar a la nostra pàgina web. El tema del que us parlarem avui és la intervenció dels delinqüents sexuals amb el risc de reincidència quan surten de presó. Amb aquest intern s'està fent una intervenció integral en el programa pioner CERCLESCAT, que des de l'any 2013 funciona a Catalunya. Fa 3 anys que n'estem fent una avaluació anual del funcionament i aquest any ens centrem en explicar el paper molt valuós que tenen les persones voluntàries i les que són coordinadores en el desenvolupament i èxit del projecte. Per què pensem que el tema pot ser del vostre interès? Com he dit, el projecte de CERCLESCAT és pioner i es fa a molt pocs llocs del món. Aquest programa va començar en el Canadà l'any 1994 amb Charles Taylor, un pedòfil que sortia en llibertat definitiva i que ningú de la seva comunitat volia que retornés al seu domicili. Un pastor menonita el va acollir amb una xarxa de suport voluntaris que va ser la llavor del Circles of Support and Accountability. D'aquell cas inicial de l'any 1994 es va passar a més de 200 l'any 2011 i ha anat creixent gràcies a que el programa ha demostrat tenir èxit en termes de millora de la reinserció i, sobretot, de la no reincidència sexual. Aquest model es va estendre a pocs països: Estats Units, Regne Unit i Països Baixos. En 2013, la Unió Europea va promoure un projecte europeu per implantar el model en d'altres països que volguessin provar-ho i estiguessin disposats a complir les estrictes condicions d'accés que requereix el projecte. Catalunya, que té competències plenes en política penitenciària i execució de mesures a la comunitat, s'hi va apuntar i en va resultar escollit. Des de llavors, l'experiència a Catalunya s'ha dut a terme en 23 casos que han format part del programa CERCLESCAT. Actualment, els països de la Unió Europea que apliquen aquest projecte són Bèlgica, Alemanya, Països Baixos, França i, a més, de Catalunya. Islàndia és el nou candidat que s'hi vol incorporar ara, en un altre projecte finançat per la Unió Europea en què la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima hi torna a participar i el CECFE hi dona suport. Com podeu veure, aquesta presentació que esteu a punt de sentir és una oportunitat valuosa de conèixer amb més profunditat què és i com funciona aquest projecte implementat en tan pocs països del món. Que hi formem part i que al mateix temps puguem aportar anualment resultats del seu funcionament no és cosa que passi gaire sovint i val la pena aprofitar. Per parlar-ne, comptem amb dues de les autores i membres de l'equip de projecte que està duent l'avaluació a Catalunya. És un equip ampli, format per persones del mateix CECFE, de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, de la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona i de la Fundació Salut i Comunitat. Aquestes persones que ara ens acompanyen són Tei Nguyen Vo, doctora en Psicologia per la Universitat de Barcelona, responsable de nombroses investigacions i publicacions sobre els temes que acrediten la seva expertesa i membre del grup d'estudis avançats en violència, vinculat a la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona. Actualment és psicòloga forense de l'Institut de Psicologia Forense i supervisora de les mesures en mesures penals a la comunitat de la Fundació IRES. I Patricia Bosch Garcia, psicòloga i professional que desenvolupa des de l'any 2000 la seva feina a la Fundació Salut i Comunitat. Actualment és responsable del Comitè Executiu de CERCLESCAT a Catalunya
i forma part de la Junta Directiva de Circles Europe. Té una àmplia experiència i coneixement en la intervenció comunitària i en el tractament de la delinqüència sexual. Recentment ha fundat amb altres socis Àngel Blau, una associació dirigida a la prevenció de l'abús sexual infantil. L'exposició durarà uns 25 minuts. Un cop acabada, s'incorporarà al cap d'àrea de l'àrea d'investigació i formació en execució penal, el senyor Marcelón, el qual, en un espai d'uns 15 minuts, dirigirà el col·loqui, recollint les preguntes que podeu formular en el xat. Sense més, ja deixo la paraula a les ponents. Moltes gràcies per participar-hi. Gràcies, senyora directora. Bé, gràcies i bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta sessió d'investigació, una mica passada per aigua, crec, que s'estructurarà de la manera següent, com veuen a la primera diapositiva. Passarem molt ràpid en el que és l'explicació sobre l'origen de la recerca, per parlar sobretot sobre la reinserció comunitària i les dificultats de les persones condemnades per delictes sexuals i quin impacte té l'activitat del voluntariat dins l'àmbit penitenciari. Ens detindrem també en esbrinar quines són les competències específiques i necessàries per participar en un programa com Cercles i els objectius que motiven aquesta recerca complementària. Donat que disposem de molt poc temps i la recerca és molt àmplia, el que farem és anar directament a presentar les conclusions i les propostes de futur, posant-les en relació amb els resultats obtinguts en aquesta recerca. Bé, aquí, com podem veure, ens trobem amb el disseny de que seria aquest estudi, que es dividia originalment en tres moments o clau o fases. Però posteriorment es va afegir una fase més, que és la que motiva la recerca i la presentació d'avui. En resum, l'objectiu principal d'aquesta recerca longitudinal, que va començar l'any 2016, s'ha desglossat en diferents fases d'execució. I l'objectiu és avaluar el resultat del grau d'implementació del model CERCLES-CAT a Catalunya, així com tot el procés de funcionament i d'acompanyament dels cercles posats en marxa, d'acord amb els estàndards de qualitat que estableix el model original de cercles, així com el model europeu. Això tindria a veure, per exemple, amb qüestions com analitzar les característiques dels grups d'estudi, les característiques dels membres centrals o les persones que hi participen, recollir indicadors de processos de captació i selecció, així com de reincidència, de reinserció social, actualitzar l'estat de la qüestió sobre els avenços en termes de reinserció social de delinqüents sexuals i proposar aspectes a millorar en el funcionament i l'avaluació del programa. Cada fase de la recerca ha donat resposta a un objectiu concret i, com bé ha dit la directora del Centre d'Estudis Jurídics, els informes relatius a les recerques anteriors estan disponibles per la seva consulta al repositori del CECFE. Actualment ens trobem a la darrera fase d'elaboració de l'informe final, amb els principals resultats obtinguts en termes de reincidència i de reinserció de les persones que han participat a cercles. En aquest cas, l'estudi que avui presentem és una recerca complementària, que és la que s'ha dut a terme durant l'any 2019 i que s'ha centrat sobretot en l'estudi de les persones voluntàries que hi participen i en l'equip de professionals implicats en el programa CERCLES-CAT per tal de cobrir de manera integral tots els elements que configuren el cercle i el programa i no només els membres centrals. Bé, bona tarda a tothom. Som conscients que la majoria de les persones assistents esteu familiaritzats i familiaritzades amb aquesta diapositiva, però faré una breu pinzellada sobre què és Cercles de Suport i Responsabilitat per a aquelles persones que no ho coneguin. És un projecte que pivota la justícia restaurativa, que es dirigeix a la reinserció de persones que han comès un delicte sexual i que compta amb la participació ciutadana, amb la participació de la comunitat. Veureu que està format per un cercle intern i un cercle extern. En el cercle intern tenim la figura del membre central, que és la persona que ha comès el delicte sexual, i el que serien entre 3 i 5 persones voluntàries que participen de forma altruista en el projecte i que, com bé deia, doncs, provenen de la comunitat. El cercle
Es reuneix periòdicament, depenent de la fase, de forma setmanal, i a mesura que el cercle va avançant, les trobades es van espaiant, i l'objectiu és que el grup de voluntaris ofereixi suport emocional al membre central, però també, sota la supervisió de la figura del coordinador o coordinadora, monitoritzin el que serien els factors de risc dinàmics de reincidència. Després tenim el cercle extern, que està format per professionals, entitats, membres de la comunitat que juguen un paper clau en la reinserció del membre central. I el traspàs d'informació entre el cercle intern i el cercle extern el realitzaria la figura del coordinador o coordinadora. Hi ha dos principis claus, que són els que d'alguna manera ens comprometem a seguir totes les persones que formem part del projecte, que és només víctimes i no hi ha secrets. No hi ha secrets en relació al delicte sexual i en relació al pla de prevenció de recaigudes, tant per part del cercle intern com per part del cercle extern, en ares de prevenir una futura reincidència. Bé, en relació al segon punt, la reinserció social de les persones que cometen delictes sexuals, sí que s'han de posar en relleu tres aspectes clau que s'han evidenciat mitjançant diversos estudis. I un d'ells és que justament el primer punt, és a dir, les dificultats afegides que es troben les persones, no, que han comès aquest tipus de delictes. Tal com s'ha posat de manifest a diversos estudis, sembla que la transició de la presó a la comunitat esdevé per si mateix un moment especialment rellevant per les persones condemnades a penes privatives de llibertat, ja que sovint es troben amb obstacles, dificultats de nivell social, econòmic, personal, laboral, d'habitatge, etc. Quan surten de presó, que dificulten per una banda el seu procés de reinserció social i per l'altra augmenten el risc de reincidència. A més, és un fet contrastat empíricament que les persones que cometen delictes sexuals ja compten d'entrada amb menys oportunitats de reinserció a tots els nivells, justament pel rebuig social que genera aquest tipus de comportament i per l'estigmatització, no?, que produeix el seu etiquetatge com a delinqüent sexual. En relació a aquest punt, és el segon, és a dir, els estereotips i actituds negatives. Els estudis també indiquen que les actituds envers les persones que cometen delictes sexuals influeixen tant en l'eficàcia del tractament i la seva gestió del risc com en l'èxit de la seva reintegració social. Així mateix, sabem que aquestes actituds i aquestes percepcions esbiaixades sobre els delinqüents sexuals venen determinades parcialment, per una banda, pels mitjans de comunicació i, per l'altra, els estereotips sabem que s'han construït socialment a partir de casos concrets, poc representatius del que seria el grup de persones que cometen delictes sexuals i casos molt mediàtics. De fet, un estudi realitzat l'any 2016, molt, molt rellevant, amb mostres provinents de quasi 2.000 persones, provinents de 9 països, entre ells Espanya, va posar de relleu que les actituds a Europa tendeixen a ser negatives, les actituds cap als delinqüents sexuals tendeixen a ser negatives, no tan negatives com altres països anglosaxons, com podrien ser Estats Units, però és així. De fet, les autores el que van trobar és que Espanya, justament, és el país que presenta una percepció més esbiaixada sobre aquest col·lectiu en termes negatius. També és veritat que com a aspecte positiu sembla que hi ha una part rellevant de la societat europea que mostra interès en programes de reintegració social comunitària, que podrien ser cercles de suport i responsabilitat, i que a més està a favor que les persones voluntàries col·laborin en aquesta reinserció social dels delinqüents sexuals. Finalment, el tercer punt, sabem que l'evidència empírica ens indica que en termes generals els programes específics per delinqüents sexuals mostren millors resultats quan es duen a terme en el context comunitari que no pas dins la presó. Per aquesta raó, pensem que les intervencions dirigides a la reintegració social i al desistiment de les persones condemnades per delictes sexuals s'ha de centrar no només en el context personal de l'individu, que sí que és veritat que es pot treballar dins la institució, sinó també en el context social i comunitari, per tal d'afavorir d'aquesta manera la generalització dels aprenentatges adquirits i el desenvolupament del capital social i les oportunitats de canvi. Malauradament, excepte comptades ocasions, disposem de poques publicacions o estudis que donin a conèixer aquestes iniciatives centrades en la promoció o l'enfortiment del capital social d'aquest col·lectiu que torna a la comunitat. En l'actualitat no existeixen moltes iniciatives basades en aquests principis,
Però com podeu veure aquí, sí que podem esmentar algunes experiències, com serien el programa de tractament de Vermont, els programes d'acompanyament Chaperon, grups de suport i consciència, el programa Revive, alguns programes que també s'han dut aquí a Catalunya, a més de cercles de suport i responsabilitat, com serien els programes de mentoria, no? Com l'experiència que es va dur a terme a Catalunya amb el projecte de la transició de la presó a la comunitat, finançat per Recercaixa, o el servei d'acompanyament postpenitenciari a Catalunya, que es basa justament en la intervenció dins la comunitat. Alguns d'aquests programes són tan innovadors que encara no s'ha pogut avaluar la seva eficàcia, però sí que és veritat que en termes generals s'ha observat un menor nombre de conductes de risc o conductes inadequades, així com taxes de reincidència inferiors en les persones que participen en aquest tipus de programes, en comparació amb aquelles persones que s'han sotmès a altres tipus de tractaments o bé que no n'han fet cap. Si ens centrem en el que seria el voluntariat dins l'àmbit penitenciari, com ja hem assenyalat prèviament, sembla que el suport social sí que esdevé un aspecte rellevant, no? Per afavorir aquesta reintegració i el desistiment delictiu. Però sí que és veritat que ens hem trobat que el rol no especialitzat o no professionalitzat dels membres de la pròpia comunitat, dels voluntaris, en aquest cas i les voluntàries, ha estat poc utilitzat i poc estudiat. Tot i així, sabem, en termes generals, en funció dels estudis que s'han centrat en aquest aspecte, que el voluntariat beneficia, per una banda, tant a les persones que hi participen com a voluntàries, com a la pròpia societat. I s'han constatat impactes, és a dir, més efectes positius que no pas negatius a nivell personal. És veritat que, tot i així, tots aquests efectes esmentats depenen de moltes variables relacionades amb les característiques de la tasca de voluntariat, la pròpia persona voluntària, el context en el qual es du aquesta tasca, aquest voluntariat, i això és important tenir en compte. Si ens centrem en Catalunya, donat que el voluntariat es du a terme en l'àmbit de l'execució penal, està dirigit a l'assistència de persones o col·lectius amb importants necessitats d'integració social, sí que es demana que els voluntaris i les voluntàries comptin amb tot un seguit de competències, com podrien ser l'assertivitat, l'empatia, l'escolta activa, el compromís, i es vinculin institucionalment a una entitat o associació pública o privada de voluntariat i, a més, s'ajustin a les normes dels centres penitenciaris on duen a terme el projecte. A més de dur-se a terme dins el centre penitenciari, algunes de les activitats de voluntariat es poden desenvolupar també a la comunitat durant el període de compliment del medi obert o en el context de les mesures penals alternatives. En concret, les àrees d'intervenció on es preveuen activitats de voluntariat a Catalunya són, per una banda, l'animació sociocultural, la promoció de l'esport i de la salut, la formació, l'acompanyament educatiu, l'acompanyament en la comunitat, l'assistència jurídica, i sabem que en l'actualitat a Catalunya es duen a terme més de 230 programes de voluntariat a diversos centres penitenciaris. Finalment, dins el marc del programa CERCLESCAT també comptem, o malauradament, comptem amb pocs estudis centrats en les persones que participen com a voluntàries a cercles. Tot i el seu paper clau per l'èxit del programa, els principals resultats d'aquestes investigacions, d'aquestes troballes, posen de relleu sobretot que a nivell sociodemogràfic veiem que la majoria de les persones disposen d'estudis secundaris o superiors, que provenen de molts àmbits i presenten un perfil molt heterogeni, que mostren major tolerància i actituds més favorables cap a la reinserció de les persones condemnades per delictes sexuals, que la proporció en alguns països de la proporció d'homes i dones és molt equilibrat, però en altres la representació del gènere femení és molt rellevant i que hi ha una edat variable en el que seria la borsa de voluntaris, però una proporció molt important de gent jove. Aquests propis voluntaris, sobretot, creuen que és important en termes de captació de borsa de voluntaris que les accions més efectives són aquelles que combinen les estratègies formals, com les xerrades, amb les informals, que seria, per exemple, el boca a orella i dirigida a diferents col·lectius. A més, pensen que la formació, tant la inicial com la continuada, és molt important i és clau per l'èxit del programa i per poder assumir aquestes tasques dins la participació al cercle, que mostren una elevada intenció de continuar en el programa, que en principi el compromís, no?, que implica cercles o la participació a cercles és moderadament o altament assumible, i que la figura del coordinador és clau com a font de suport i coneixement. I en termes generals podem dir, ja ho explicarem més endavant, però en termes generals podem dir que el grau d'impacte a nivell personal és més positiu en molts àmbits que no pas negatiu. Sí que és veritat que hem de dir que la majoria de països una de les majors dificultats que s'ha trobat a nivell internacional és trobar persones disposades a
participar com a voluntàries de cercles i així mateix com garantir i mantenir una motivació adequada i garantir unes capacitats també adients per dur a terme una tasca d'aquestes característiques. És el problema més afegit a l'hora d'iniciar un cercle. Aquí no ho podeu veure perquè ens hem centrat molt en el voluntariat, però també s'han fet estudis relacionats amb què passa amb els professionals que treballen amb persones que han comès delictes sexuals i el que en principi l'evidència empírica assenyala és que fins a la meitat dels terapeutes que treballen amb aquest col·lectiu experimenten efectes negatius tant a nivell cognitiu, emocional com conductual, però també reporten elevats nivells de satisfacció a nivell professional i personal. Si ens centrem específicament en els professionals que formen part de cercles de suport i responsabilitat, el que els estudis mostren és que, en general, és a dir, presenten o mostren una elevada motivació per participar en el programa, per continuar, i valoren que el programa Cercles sigui capaç d'augmentar la responsabilitat del membre central. No obstant, alhora mostren preocupació pel manteniment dels límits per part de les persones voluntàries i és veritat que demanen una major estructuració del programa. Bé, arribats a aquest punt, dir-vos que per mi és un plaer presentar-vos la guia formativa de les persones voluntàries i coordinadores de Cercles CAT. Ha estat possible gràcies al treball conjunt del CECFE, del Departament de Justícia, de la Fundació Salut i Comunitat i a la col·laboració d'un grup important de persones voluntàries. Aquesta guia s'orienta a identificar i aprofundir en aquells comportaments que són clau i que s'han de tenir en compte en la formació d'aquestes figures tan rellevants pel programa Cercles. Després de mesos de treball i a partir dels grups de discussió amb voluntaris i voluntàries i coordinadors i coordinadores, a partir també de treball d'incidents crítics, de la revisió de casos i d'entrevistes, s'ha configurat aquesta guia. Dir-vos també que l'hem pogut compartir amb els nostres companys i companyes de Cercles Europe com a bona pràctica, ja que disposem de la guia en anglès. No entraré a explicar en detall el conjunt de competències que veieu en la diapositiva i no per manca de ganes, sinó perquè he d'ajustar-me al temps que disposem per la presentació, però sí dir-vos que en aquelles competències que veieu una B baixa i una C són competències compartides per voluntaris i voluntàries i coordinadors i coordinadores. I que la que s'afegeix a la figura del coordinador o coordinadora és la de conducció i coordinació d'equips, que és la que està a baix de tot i té una sola C. Dir-vos que aquesta guia ha suposat una millora substancial en el procés de selecció tant de persones voluntàries com de persones coordinadores, permetent-nos l'avaluació per competències. El fet de comptar amb evidències comportamentals per cada una de les competències garanteix que el procés de selecció sigui rigorós i quantitativament i qualitativament avaluable. Bé, en relació a aquesta recerca de fase complementària, té com a objectiu principal analitzar quines són les experiències, la percepció que tenen les persones voluntàries, coordinadors i coordinadores, professionals del cercle extern i membres del comitè executiu que participen al programa Cercles. Concretament, s'han definit aquests subobjectius, que serien descriure l'experiència de la participació al programa d'aquests quatre grups, identificar els punts forts i els punts febles del programa partint d'aquesta percepció que cadascú té, conèixer les actituds cap als delinqüents sexuals que presenten aquests quatre grups, avaluar l'estat de salut general dels quatre perfils analitzats per tal de veure si també mostren, no, és a dir, per tal de contrastar-lo amb els resultats internacionals i determinar el nivell de satisfacció general i amb les formacions impartides per part dels voluntaris o voluntàries i coordinadors i coordinadores. En relació a com ho hem fet per assolir aquests objectius, veureu que la mostra estudiada correspon només a un extracte de la població que forma part del programa Cercles CAT i que es divideix en subgrups atenent el rol que exerceixen al programa, voluntaris, coordinadors, cercle extern i comitè executiu, per tal de descriure les seves característiques i establir relacions comparatives entre els grups en algunes de les variables escollides, com podrien ser les actituds socials cap als delinqüents sexuals, l'estat de salut, el nivell d'autoestima.
La mostra aquí està formada per un total de 41 persones majors d'edat en el moment de tancament de la fase complementària de l'estudi que han participat o participen actualment en el programa CERCLES-CAT. La recollida de dades d'aquest estudi es va tancar a data 5 de desembre de 2019. Com podeu veure, aquí tenim el que seria, per una part, 25 voluntaris i voluntàries, persones que es trobaven participant com a voluntaris i voluntàries en un cercle intern, és a dir, persones amb experiència a cercles, en el moment de la realització d'aquest estudi, i així mateix també inclou una submostra de candidats i candidates preseleccionats, preseleccionades, per participar en una formació inicial de cercles, el que diríem voluntaris sense experiència cercles. El que volíem aquí era comparar si les actituds, no, vers els delinqüents sexuals eren diferents en funció de la fase d'inici o no, o participació en a cercles. També tenim el grup de coordinadors, format per 9 coordinadors, professionals que han coordinat en algun moment un cercle en el passat o bé ho estan fent en l'actualitat. I han rebut tant la formació específica com la d'acreditació per poder exercir com a coordinadors i coordinadores. Per altra banda, tenim el cercle extern, que són tots aquells professionals de diversos centres penitenciaris o a medi obert, que en algun moment han intervingut, o bé en el passat o actualment, des de la seva àrea d'expertesa, en la gestió de casos i a la reinserció social del membre central. Finalment, el quart grup, format pel comitè executiu, són aquests professionals que s'encarreguen de garantir, per una banda, la difusió del projecte, la gestió del voluntariat i de les persones coordinadores, l'operativa del cercle, la formació i gestió de la qualitat, segons els estàndards europeus. Què hem fet aquí? Bé, per a tota la mostra, el que vam fer és aplicar una bateria de preguntes amb diversos instruments de mesura per obtenir informació comuna referida, per una banda, variables sociodemogràfiques, amb un qüestionari fet específicament per a aquest estudi, actituds sobre les persones que cometen delictes sexuals a través del CATSO-R, CATSO Revisat, que és l'instrument que s'ha utilitzat també a Europa, a nivell europeu, per estudiar les actituds dels voluntaris que participen a cercles a nivell internacional, l'estat de salut general amb una bateria screening i, per altra banda, també s'han explorat altres dades complementàries específiques de cada grup d'estudi, com per exemple per què vas voler participar, quina és la teva experiència prèvia com a coordinador o com a voluntari, voluntària, etcètera, etcètera. Les dades obtingudes en aquest estudi provenen de diferents fonts d'informació, unes directes, a les que se'ls preguntava directament als grups d'estudi, i altres de manera indirecta a través d'altra documentació provenient del comitè executiu i bueno, del que seria la borsa de voluntariat. Les dades sociodemogràfiques, d'experiència professional, valoració de tota aquesta bateria sí que es va recollir mitjançant l'administració anònima i voluntària d'un qüestionari en línia o bé en format paper. En el cas del qüestionari en línia, es va realitzar un enviament a totes les persones implicades o participants potencials per convidar-les a col·laborar en l'estudi mitjançant l'accés a través d'un enllaç a l'aplicació SurveyMonkey. I quan en el qüestionari imprès, el que vam fer és administrar de forma grupal durant una sessió de formació inicial de voluntaris i voluntàries aquests qüestionaris. Com us hem comentat abans, com l'estudi i els resultats no són molt amplis, el que farem és anar directament a aquestes conclusions i propostes i les relacionarem amb els resultats més rellevants que hem trobat. Perfecte. En quant a la conclusió 1, dir-vos que s'observa que les persones que participen en el programa Cercles mostren en termes generals unes actituds favorables cap a la reinserció de delinqüents sexuals. Llavors, un dels beneficis més destacables de la participació de cercles, a banda d'aquells que estan associats als propis membres centrals, és el que denominem efecte dominó. Quan les persones voluntàries expliquen i comparteixen la seva experiència en el projecte en el seu entorn més immediat, promouen una actitud més comprensiva cap al membre central. I alhora, aquesta nova visió es va transmetent a altres persones de forma successiva, promovent un canvi d'actituds en la societat. Llavors, basant-nos en això, el que proposem és reforçar el paper que tenen les persones voluntàries en aquest canvi d'actituds cap als delinqüents sexuals. I en aquest sentit, seguir-les incloent
en activitats de captació de voluntariat. Per exemple, nosaltres en totes les xerrades informatives sempre convidem a una persona voluntària perquè expliqui la seva experiència, ja que pensem que és una manera òptima d'arribar de forma propera i de forma efectiva a les persones interessades en participar a cercles. Però també, d'altra banda, des de l'organització, pensem que és important emfasitzar i demanar a les persones voluntàries que expliquin en el seu entorn immediat la seva experiència en el programa, en tal de promoure aquest efecte dominó. Bé, un altre aspecte important, un altre punt important que crida especialment l'atenció va ser la baixa taxa de resposta rebuda per part de les persones voluntàries i el cercle extern. Parlem en termes de participació a l'enquesta. Parlem d'un 36 i un 22% de participació respectivament. Els qüestionaris enviats, tot així, s'ha de dir o s'ha de tenir en compte que en realitat els estudis basats en enquestes de participació ja tendeixen a obtenir una taxa baixa de resposta o de participació bastant similar a la que hem obtingut aquí en aquest estudi. Pel que fa a les persones voluntàries, alguns dels estudis previs que també s'han trobat amb aquesta dificultat de baixa taxa de participació han hipotetitzat que potser aquesta baixa taxa de participació és perquè realment aquestes persones voluntàries que participen a cercles podrien representar un perfil de persones molt ocupades que disposarien d'un temps molt limitat i molt centrat en dedicar-ho específicament a les activitats de voluntariat, en aquest cas a les trobades i a les activitats amb el membre central, i no altres tasques més administratives, com podria ser, doncs, això justament, no? Contestar qüestionaris o altres sol·licituds relacionades amb qüestions o aspectes de recerca de cercles. Pel que fa a la banda de professionals o la baixa taxa de participació del cercle extern, sí que podem trobar diferents o podem hipotetitzar diferents interpretacions. Podria ser que, per una banda, en alguns casos, alguns professionals no es percebin com un element actiu del programa, i, per altra banda, que creguin que el seu paper es limita només a la derivació de casos i especialment quan provenen de centres de règim ordinari. Aquesta hipòtesi es veria reforçada pel fet que un dels resultats que hem trobat en els professionals del cercle extern que van participar en l'estudi és que van posar de manifest que hi havia una manca d'informació i de retorn, de feedback, sobre el seguiment dels casos un cop s'havien derivat. I aquesta manca de retorn sobre l'evolució del membre central reforçaria aquesta idea esbiaixada de que el seu rol és merament o es limita a la derivació. A més, el fet de que l'interlocutor o interlocutora que es comunica amb el coordinador o coordinadora i el cercle intern sigui generalment la mateixa persona pot transmetre la idea de que la resta de l'equip professional que gestiona els casos no participa activament o no juga un paper rellevant. Per això, com a proposta, pensem que per futures recerques i per garantir una major participació hauríem de promoure o aprofundir altres estratègies, no? Com serien, per exemple, la introducció d'entrevistes personals i no només online, l'administració presencial de qüestionaris, donar un període més ample de temps per contestar aquests qüestionaris, un major nombre de recordatoris per participar. Si ens concretem en el que serien les persones voluntàries, és possible que utilitzar algunes figures d'intermediació, com podrien ser la figura del coordinador o coordinadora, donat que és la persona amb qui tenen més vincle, podria motivar-les a participar. També caldria convidar també altres voluntaris que també han participat en algun moment en el programa des que es va iniciar a Catalunya, tot i que actualment no es trobin en actiu. Quant als professionals del cercle extern, sí que seria important reforçar les vies de comunicació i augmentar la freqüència de l'intercanvi d'informació relativa a l'evolució del membre central dins el cercle, a través de, per exemple, punts informatius periòdics, per tal d'aconseguir, no, que se sentin més integrats dins el programa i que el tinguin més present. En quant a aquesta conclusió, tot i que no és el cas de cercles CAT, sí que un aspecte important a tenir en compte, detectat en altres estudis, és la percepció negativa de les persones voluntàries en relació al suport que reben per part de l'organització. Com deia, considerem que precisament per nosaltres és un dels punts forts a Catalunya, ja que el projecte disposa d'un seguit d'accions que recull les necessitats de les persones voluntàries. Aquestes accions són les següents. Des de l'any 2019 que hem implementat el grup focal amb persones voluntàries per recollir el que serien les seves necessitats, suggeriments i propostes de millora.
Després també hem implementat els tallers de revalidació que d'alguna manera es farien cada 3 anys per garantir que les persones voluntàries presenten les competències necessàries per seguir participant en el projecte. D'altra banda, també 3 vegades a l'any es fa una detecció de necessitats formatives de persones voluntàries i el que a partir d'aquestes necessitats es dissenya el pla de formació anual. Després també tenim les supervisions que els coordinadors i coordinadores fan individualment amb cada voluntari i voluntària, que com a màxim es fan cada 3 mesos, a banda de les supervisions grupals. I per últim tindríem l'avaluació semestral de la satisfacció. Dit això, clar, el que proposem és, òbviament, seguir mantenint aquestes accions i establir-ne les correccions pertinents que dels resultats se'n derivin, per tal de fidelitzar a les persones voluntàries i transmetre'ls la cura i l'acompanyament necessaris que els facin sentir satisfets i satisfetes amb el projecte. Bé, com a quarta conclusió, tot i les dificultats pròpies de les problemàtiques que presenten els propis membres centrals que participen al programa, les persones voluntàries i els coordinadors i coordinadores perceben que la seva intervenció realment incideix de manera positiva sobre els membres centrals a molts, molts nivells, a nivell psicològic, emocional, laboral, sociofamiliar, afectiu i lúdic, i que per tant la seva tasca, la tasca de persones voluntàries i de coordinadors i coordinadores, és eficient i adquireix un sentit. Per això, com a proposta, pensem que és important incidir sobre els beneficis que proporciona l'acompanyament del cercle intern sobre el membre central, també per reforçar aquests voluntaris, voluntàries i aquests coordinadors i coordinadores, per reforçar aquest temps i esforç que li dediquen, no?, a aquestes persones, i així contrarrestar d'alguna manera un resultat que hem trobat a la recerca, que és aquesta frustració que genera habitualment les intervencions de voluntaris i voluntàries com de coordinadors i coordinadores quan apareixen dificultats, o no es detecten canvis positius en algunes àrees rellevants de treballar amb el membre central, o quan hi ha una regressió de grau, o quan es produeix una nova reincidència. Doncs s'ha d'enfortir també aquesta part positiva, no? Tot aquest efecte positiu que la seva participació genera sobre el membre central. Bé, aquesta segueix sent una de les qüestions més rellevants i una dificultat tant en el nostre context com en el context internacional, que és disposar d'una bossa de voluntariat amb un perfil més heterogeni. Seguim comptant amb persones voluntàries generalment joves i que provenen del món de la intervenció psicosocial. Llavors, com a estratègia que proposem per millorar les accions de captació seria poder incloure un missatge centrat en els beneficis positius de la participació a cercles per les pròpies persones voluntàries. És a dir, és un resultat que hem pogut pensar a partir dels resultats d'aquest informe. Fins ara, generalment el missatge anava dirigit als beneficis que obtenia el membre central i als beneficis que obtenia la societat. I pensem que una manera de poder captar voluntaris més diversos també pot ser emfasitzar aquests efectes positius en la participació de persones voluntàries en el projecte. Òbviament, segueix sent necessari posar en marxa accions de captació de persones amb franges d'edat superiors als 30 anys i que provinguin d'àmbits professionals diferents per garantir la diversitat. Bé, i en relació a aquesta conclusió, dir-vos que alguns autors assenyalen que l'ideal seria dedicar-li una mitjana temporal d'entre 1 i 2 hores a la setmana al voluntariat. I, a més, per a aquelles persones que participen en 2 cercles alhora, doncs hi hauria risc de sobrecàrrega, i més si els membres centrals presenten situacions complexes de gestionar. També dir-vos que si els voluntaris disposen de suport social, tenen un bon nivell d'autoestima, a nivells adequats d'autoeficàcia i intel·ligència emocional, presentarien un risc més baix de burnout. Doncs bé, en el present estudi, els resultats obtinguts ens diuen que el temps de dedicació setmanal com a mitjana de cercles és de 4 hores a la setmana i que
algunes persones participen en dos cercles alhora. Per tant, ens trobaríem amb un risc de sobresaturació. No obstant, hem d'aclarir que aquesta dada l'hem obtingut de persones voluntàries que es troben participant en diferents fases del cercle i que aquestes 4 hores són més habituals en una fase inicial on les trobades són setmanals i s'ha de construir el vincle amb el membre central. A mesura que el cercle avança, les trobades s'espaien i la idea és que aquestes hores de dedicació al cercle es vegin reduïdes. Però s'ha de dir que efectivament es tracta d'un voluntariat exigent i molt intens. Llavors, tot i així, els resultats obtinguts assenyalen que les persones voluntàries presenten un elevat grau de satisfacció respecte a la seva participació en el programa, que presenten un bon estat de salut general, nivells adequats d'autoestima i altres beneficis tant a nivell social, personal com professional que es repliquen en estudis previs. Llavors, què proposaríem nosaltres? Doncs, per una banda, millorar el procés de selecció per detectar vulnerabilitats i transmetre de forma adient l'exigència en quant al nombre d'hores que implica el voluntariat i així prevenir efectes negatius. I, per altra banda, l'avaluació de característiques emocionals de les persones voluntàries permetria millorar alguns dèficits i proporcionar suport individual o grupal davant d'algunes dificultats. Per finalitzar, en la mateixa línia que altres estudis previs que hem revisat, hem observat que entre les principals preocupacions que presenten les persones voluntàries que participen al programa destaquen aquestes dificultats per la pròpia gestió emocional i conductual davant situacions complexes o davant una nova reincidència del membre central, així com les inseguretats inicials i durant la participació en el cercle sobre la pròpia capacitat per a dur a terme la seva tasca. Aquí sí que hem de dir que normalment les inseguretats inicials van evolucionant al llarg del temps i que aquesta inseguretat no, per dur a terme aquesta tasca va minvant al llarg del que seria durant la vida del cercle. I s'inicien altres o apareixen altres preocupacions que podrien estar relacionades, per exemple, amb la capacitat de detecció de situacions o factors de risc no, associats al membre central. Com a proposta, pensem que serà important dedicar un temps i un espai molt concret en la formació de les persones voluntàries per preparar-les per gestionar emocionalment una possible reincidència, una possible regressió del membre central i aprendre a fer front a situacions complicades, així com per proporcionar i garantir una formació adequada i un suport continuat durant tota la seva participació en el programa. Aquí acabaríem la nostra presentació. Finalment, només volem agrair-vos a tots i a totes per la vostra assistència avui, a totes les persones que han participat en aquesta investigació, persones voluntàries, equips professionals, els membres de l'equip de recerca de la Universitat de Barcelona, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, de la Secretaria de Mesures Penals i Reinserció i Atenció a la Víctima i de la Fundació Salut i Comunitat, que han liderat i han assumit al llarg de tot aquest temps i al llarg de tots aquests anys les diferents tasques assignades dins el projecte d'avaluació del programa CERCLES-CAT. Moltes gràcies per agrair de nou la vostra atenció. Teniu aquí una sèrie d'enllaços interessants relacionats amb el que seria la reinserció de persones condemnades per delictes sexuals i crec que a partir d'aquí comencem el torn de preguntes. Moltíssimes gràcies a Patricia i Tei. Sí, efectivament, comencem el torn de preguntes i volia començar o encetar-la per una de les darreres coses que heu comentat. Heu parlat que com a reptes de futur cal disposar d'una bossa més àmplia de voluntariat amb un perfil potser més heterogeni. També heu dit que l'estat espanyol és el país europeu amb més actituds negatives cap a les persones que cometen delictes sexuals. Tenint en compte tot això, com ho podeu fer si som tan contraris a la reintegració? Com es poden combinar les dues coses? I quines accions poden ajudar a millorar o canviar aquesta percepció? Doncs contesto jo, Marc.
Bé, nosaltres el que pensem és, d'entrada sempre, comptar amb la col·laboració d'altres països que tenen experiència dilatada en cercles, com països europeus, i en aquest sentit sempre estem en conjunt per veure una mica quines idees tenen. I concretament, aquí, el que sí que han fet és activar accions estratègiques molt dirigides a públics molt, molt acotats, com per exemple seria el col·lectiu de persones jubilades. Llavors, doncs, ens hem reunit amb grups d'empresaris jubilats i hem comptat amb la col·laboració del Col·legi d'Advocats, Col·legi de Metges, per també doncs, poder arribar a aquesta part de la població, però d'una manera com molt específica i seria com més aviat petita. Val? Després, sí que hi ha altres accions que cuidem i que tenen a veure en poder canviar aquesta percepció del delinqüent sexual i que, com comentàvem, a partir d'aquest estudi farem, que és promoure d'una manera activa que els voluntaris i voluntàries expliquin la seva experiència per tal que es doni aquest efecte dominó, però també la idea és poder anar apareixent en mitjans de comunicació per tal d'anar fent aquesta sensibilització i aquesta divulgació en relació a la feina que fa cercles. S'ha produït un fenomen molt interessant i és que, a part d'anar fent preguntes en el xat, s'ha fet una autèntica conversa perquè moltes de les preguntes han estat contestades per assistents. Per tant, us anunciaré una mica els temes sobre els que hi ha hagut preguntes i respostes per si voleu afegir alguna cosa. No? Una primera pregunta inicial de la Iolanda, de com s'arriba a fer voluntariat. Hi ha hagut aportacions de gent de la pròpia casa que al final han derivat a esmentar la guia formativa de voluntaris i coordinadors, que d'alguna manera marca quin és l'itinerari, quin és el circuit. I al voltant d'això, ha semblat que en algun moment comentàveu que persones que tenien un bagatge més de ser estudiants o professionals de l'àmbit de la intervenció més psicosocial podien tenir com una certa tendència a estar sobrerepresentats en aquesta mostra. No? I sobre això i un comentari final de que potser altres tipus de mostra ben representada, com la que heu citat al final, poden veure's frenats pel tipus de perfil de les persones sobre les que s'ha de fer voluntariat i que prefereixen dedicar-ho a un altre tipus de perfil, doncs que això podria ser un obstacle. Tot això formaria com un paquet de preguntes al voltant del voluntariat, que no sé si volíeu afegir alguna cosa o volíeu fer un comentari. Bé, si voleu, us podem presentar el que en principi nosaltres hem trobat el que seria en relació a la borsa de voluntariat dels voluntaris de cercles a Catalunya. Sí que és veritat que el que trobem aquí és una sola representació de les dones, que em sembla que hi havia un comentari relacionat amb això, no? Amb el gènere femení, no? I les dones estan, és a dir, una gran representació del gènere femení dins la borsa de voluntaris i voluntàries de cercles. Aquí estem parlant del que seria la totalitat de la mostra, estem parlant de 156 voluntaris i voluntàries que no tots han participat en aquesta recerca. Ja ens hauria agradat, no?, que poguessin participar tots. I sí que és veritat que a nivell de professió un 50% prové del que seria tot l'àmbit d'atenció psicosocial, però penso que també aquestes persones, no?, que es dirigeixen justament a fer un voluntariat d'aquest tipus té a veure amb aquestes inquietuds, no?, que de base, no?, intrínseques, no?, que d'alguna manera ja les mobilitza i les motiva per participar amb aquest tipus de voluntariat. Sí que és veritat que hi ha moltes persones joves també i moltes persones que justament podem correlacionar el que seria l'edat, no?, amb estudiants que provenen de carreres també d'intervenció psicosocial i per això també potser ens trobem aquesta sobrerepresentació. No sé si vols afegir alguna cosa, Patrícia, en aquest tema. No, sí que comentar que en aquest sentit ja comptem amb la participació d'algunes persones voluntàries
que se sortirien d'aquest perfil més homogeni i que ens ajuden molt amb aquest efecte dominó a partir des de la voluntarietat a poder explicar a cercles propers, com per exemple grups de lectura, fent una participació una miqueta més, una presentació més formal del que seria cercles. I és una manera també d'anar convidant a persones molt diferents i que se surten del perfil més homogeni a que ens coneguin i que puguin trencar aquestes barreres o fins i tot aquests prejudicis cap al delinqüent sexual. Sobretot també fem èmfasi, Marc, en relació al que comentaves, és que clar, cercles es dirigeix a la prevenció, perdona, la seguretat ciutadana, és a dir, el lema és no més víctimes i a partir d'aquí estructurar molt bé el discurs perquè s'entengui quina és la nostra tasca. Perfecte, baixo el cul. Sí, penso, perdona. Sí, perdona, només dir que justament té a veure amb aquests comentaris tenen a veure amb dues de les propostes que hem fet, no? El que diu la Patrícia de continuar incorporant aquests voluntaris perquè expliquin la seva experiència i per altra banda enfortir sobretot el discurs dels beneficis personals que obtenen com a persones voluntàries i no només el treball que fan o l'efecte que d'alguna manera incideix sobre el membre central. Sí. Penso que també això és important i que l'hem extret, no, com a conclusió de la recerca que presentem avui. Perfecte, perquè amb això i gràcies a aquesta transparència també heu respost a una pregunta molt específica de quin era el perfil de les persones voluntàries i aprofitant aquest bloc hi havia una pregunta sobre en relació a altres països si heu trobat un perfil molt diferenciat o hi ha algun element molt remarcable. No. Bueno, jo el que puc dir és que de la feina que es fa amb els altres països de cercles i Europa ens trobem amb efectivament el mateix. La mostra majoritàriament és femenina i són persones joves i que provenen de la intervenció psicosocial. Sí, és veritat que a diferència d'altres països, aquí a Catalunya, el volum de persones interessades en participar a cercles és més elevat, però el perfil seria molt similar. Llavors hi havia unes dues últimes reflexions. Una que posa èmfasis en la relació o en la participació activa dels professionals del centre penitenciari com a punt clau i que si d'alguna manera, ja ho heu mig comentat, no? Però si d'alguna manera penseu que això s'hauria de reforçar d'alguna manera. I una darrera sobre la generalització territorial del programa Conjunt de Catalunya, en concret a les comarques de Lleida i de Girona. En relació a la participació del cercle extern, no? La participació dels professionals que formen part del cercle extern, estem totalment d'acord. Pensem que realment s'hauria de potenciar, no, aquesta participació. Pensem que fins ara no s'ha potenciat i justament això ens ha donat, la recerca ens ha donat llum, tot i que la participació potser de les persones del cercle extern no ha estat molt nombrós, no? Però les persones que s'hi han participat i han dedicat aquest temps, no? També a reflexionar sobre la seva participació i la seva implicació, ens ha donat molta llum de per què no estava passant això, no? Justament per això s'han introduït aquestes propostes correctives, si podem dir així, no? Propostes correctives per poder incloure, per poder d'alguna manera fer partícips a aquests professionals dins d'aquest procés. Em consta que també des de la Direcció General s'ha anat treballant, no? A diverses sessions també amb els professionals per treballar tota aquesta part de treballar casos, de derivació, però penso que és un aspecte molt important i penso que tenen tota la raó i que hem de treballar en aquest aspecte a nivell de cercles, sí, sí. Sí. A títol així més operatiu, estem treballant en qüestió més de protocols i amb l'equip de coordinadors i coordinadores per poder establir tot el tema dels timings i els canals de comunicació per cuidar moltíssim el que és el feedback i fer-lo molt, molt més estret i més fluid. I ens consta que en principi s'està treballant per obrir cercles a territoris, que en principi sí que és una demanda molt freqüent, però sé que s'està treballant i que en algun moment s'obrirà cercles a territoris. Hi havia una pregunta que segurament deixarem perquè no tenim més temps, que és afinar una mica respecte, no sé si hi havia diferències en els perfils, sinó en les competències,
però la deixarem en l'aire com altres coses més, perquè una mica la idea d'aquestes sessions és poder deixar gust de boca i que hi hagi més preguntes, no? Com us he dit, efectivament no tenim més temps, moltes gràcies, però podeu saber més consultant la recerca completa en català i castellà a la pàgina web del CEFGE, que en aquest moment just apareix en pantalla. També teniu accés a d'altre material, com la infografia que resumeix de forma sintètica els resultats, i també podeu tornar a veure aquesta presentació o recomanar-la a persones que no hi hagin pogut assistir entrant a la nostra pàgina web. CEFGE t'acompanya dins de les sessions d'investigació, dins del propi catàleg d'investigacions, on es troba tot el material de la recerca. Per part nostra, res més. Agrair a les autores la seva exposició brillant, la claredat i la feina feta. I a tots vosaltres, agrair-vos la vostra assistència. Us emplacem a retrobar-nos el proper dijous, dia 11 de juny, a la mateixa hora, en la següent sessió webinar de recerca, en què presentarem la recerca Presó i Família, una recerca becada pel Centre d'Estudis l'any 2019, que ha estudiat el paper que té la família en el procés de desistència o en la reincidència de la persona condemnada a penes de presó un cop surt en llibertat. Us esperem a totes i a tots. Bona tarda i salut per a tothom. Adéu. Adéu.